Gracias, presidente. Buen día, señor Gordillo. Bé, és probable que la pregunta que li faré al senyor Sánchez em respondria amb la seva habitual eh, ironia, doncs que per ell hi ha coses que per mi són normals que per, ells no, per ell no ho són. Però espero que la seva resposta hi hagi una mica més de profunditat que no en les del senyor Sánchez. I li pregunto directament que si creu eh, que és normal, que és raonable que des de la Ràdio Pública de Catalunya, la seva principal locutora, senyora Mònica Terribas, cridi a la desobediència als tribunals fins a les últimes conseqüències. Senyor Gordillo, té la paraula. Gràcies, senyor president. Eh, abans del, el meu homòleg de la televisió ha dit que vostès miren televisions diferents. Sovint tinc la sensació que potser escoltem ràdios diferents també, perquè no em consta que la conductora del matí de Catalunya Ràdio cridi a cap desobediència o que estigui fent crides a res del que vostè ha dit. No em consta. Senyor Martín Blanco, té la paraula. Bé, definitivament, eh, jo, la veritat, no crec que veiem nosaltres, els diputats i ciutadans, una tele i una ràdio diferent. És que només cal anar a la manoteca. El que no podem fer, tampoc, amb tot el respecte que li dic, és prendre el pèl als diputats d'aquesta cambra o prendre el pèl a la ciutadania de Catalunya. Si jo li dic al senyor Sánchez que TV3 titula eh, Operació contra l'independentisme, la detenció de nou eh, presumptes terroristes, el senyor Sánchez em diu que no, que això no ha passat. Només cal que, quan sortim d'aquí, cadascun de nosaltres anem a mirar la manoteca l'hemeroteca i veiem el titular literal de TV3. I només cal que recollim el que va dir la senyora Mònica Terribas en l'editorial de l'endemà de les detencions o del dia mateix de les detencions, en què deia literalment que cridava a, o feia una crida literal a la desobediència fins a les últimes conseqüències. Són paraules literals. Jo crec que un editorial d'una ràdio pública no és normal, de fet és aberrant, és absolutament aberrant el fet que des de la ràdio pública que paguem entre tots els ciutadans de Catalunya es cridi a la desobediència fins a les últimes conseqüències. És més. Jo em pregunto, aquesta desobediència és per tothom, és per tots els ciutadans de Catalunya, per la causa que ens doni la gana, o només la poden practicar els independentistes, aquesta desobediència a la qual crida la senyora, la senyora, Tarriba, la senyora Tarribas. No s'adonen que hi ha una enorme irresponsabilitat en el fet que des de la ràdio pública es cridi a desobeir els tribunals justament el dia que s'està produint una operació contra, els, eh, contra aquests presumptes terroristes? Jo crec que des del punt de vista de la deontologia professional i des del punt de vista de la responsabilitat realitat és, eh, és molt discutible. Jo, senyor Gordillo, i li dic amb tot el respecte, però francament, quan eh, em responen amb aquestes respostes que neguen la realitat, el que els hi demanaria senzillament és que despertin del seu deliri, d'aquesta distopia orgualiana en la qual han ficat amb les seves accions eh, Catalunya, els ciutadans de Catalunya, i comencin a assumir la seva responsabilitat de dirigir un mitjà públic que hauria de ser pel conjunt dels ciutadans de Catalunya i no només per uns quants, en aquest cas, per uns quants exaltats, perquè quan es crida la desobediència s'està criant els més exaltats. Gràcies, senyor Ordillo. Te la parola. Gràcies, senyor diputat. Nosaltres hem començat la temporada de Catalunya Ràdio amb un lema que és dins teu i tota la promoció i llançament de la campanya l'hem orientat a posar de manifest la nostra aposta per tractar els temes i posar el nostre oient o usuari, perquè internet és un usuari, en el centre de les nostres decisions. Això que jo crec que és un tema que tots els mitjans de comunicació i els públics en particular han d'afrontar, que és un tema molt rellevant i molt profund, que ara no, no ens donaria temps i el qual m'agradaria un dia tractar-lo a fons, com les dades i el comportament de l'audiència poden influir en la jerarquització i en les decisions editorials dels mitjans i com això afecta a la presa de decisions de les cobertures informatives. Nosaltres ho hem entomat amb tota la dificultat que això representa. Hi ha situacions de dies concrets on el que fa el matí de Catalunya Ràdio i tots els informatius i tots els professionals, no només de la ràdio, sinó també de la de la televisió, és informar en temps real de situacions molt complexes amb informació no sempre eh del tot eh, creïble o del tot completa i hem de donar mentre estem donant la informació de fets que s'estan explicant molts cops en compte gotes, tenim el deure de, precisament per això que li deia, de posar l'usuari i l'oient en el centre de les nostres decisions, parlar i donar veu a la nostra audiència. I això, en algunes ocasions, vol dir donar veu a gent que no té veu en cap altra mitjà de comunicació fora de Catalunya. I, per tant, això el que genera sovint és una percepció molt diferent de, en funció de quins mitjans de comunicació s'escolten i es consumeixen i es miren de determinats fets, pot tenir vostè la sensació d'una realitat molt diferent a la que es viu aquí, però en tot cas nosaltres no fem res més que donar veu als familiars, a les reaccions, a les manifestacions, al com es posicionen per suposat tots els dirigents polítics democràtics, també demanem que la Fiscalia, els cossos policials, el ministre de l'Interior ens donin la seva informació i no sempre reeixim en aquesta petició d'entrevistes que demanem. I per tant nosaltres també som, entre cometes, víctimes de que no se'ns donen les concessions d'algunes entrevistes que sí que les demanem i que ens ajudarien a donar una informació molt més rica i plural. I si no ho fem no és per voluntat, perquè Senyor les peticions d'entrevistes les fem.